L'entrada en servei de les tres noves estacions de ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya de la línia Barcelona-Vallès-Terrassa, inaugurades el 28 de juliol de 2015, ara fa un any, ha suposat incrementar en un 50% el moviment de viatgers a la ciutat, comparant-ho amb la mitjana d'usuaris de l'any 2015. D'aquesta manera, més de 3.300.000 persones s'han desplaçat en ferrocarrils des de les estacions de Terrassa durant el primer any d'entrada en servei del perllongament. L'any anterior n'havien estat més de 2.200.000. De les tres noves estacions, la que ha registrat més clients ha estat la de Vallparadís Universitat, amb més de 800.000, seguida de Terrassa Estació del Nord, amb 500.000, i de Terrassa Nacions Unides, amb gairebé 400.000 usuaris. L'estació de Terrassa Rambla, final de la línia S1, ha sumat durant l'últim any més d'un 1,5 milió d'usuaris. En els últims 12 mesos, el metro ha crescut en 2.500.000 viatgers, 1.800.000 dels quals corresponen al perllongament de Terrassa, és a dir, el 72% de la nova demanda. Més de 34 milions de passatgers han utilitzat la línia Barcelona-Vallès a l'últim any. A partir del mes d'agost, el Vallès Occidental reduirà les tones de residus que es dipositen a l'abocador de Collcardús, a Vacarisses. El canvi en la gestió del rebuig suposarà un increment del 2,43% del preu del seu tractament a la comarca. Els propers 12 mesos només es podrà portar a aquest dipòsit controlat un màxim de 20.000 tones, un terç de les tones de rebuig estabilitzat generades a la planta. Això és conseqüència dels assentaments del terreny. Els dos terços restants del rebuig generat al CTR del Vallès es portaran a altres instal·lacions a través del grup Grinyoera. El transport als nous destins és el principal motiu de la pujada del cost, d'1,85 euros per tona d'entrada a la planta. Així, a partir de dilluns, els municipis passaran a pagar 77,89 euros per tona. El preu inclou el tractament, el dipòsit i el cànon de residus. Així ho han acordat el Consorci per la Gestió de Residus, l'Agència de Residus de Catalunya i la Unió Temporal d'Empreses Concessionària del Centre de Tractament de Residus del Vallès Occidental. Un ple extraordinari celebrat el passat divendres va aprovar el canvi, després d'haver estudiat diferents propostes i valorat possibles destins. El dipòsit de Collcardús està pendent d'un projecte de clausura. Aquest procés requereix d'un conjunt de tràmits administratius que està previst que durin un any. La Comissió de Qualitat Democràtica obrirà al setembre les reunions de treball per la modificació del Reglament Orgànic Municipal i la seva adequació als paràmetres actuals de transparència, participació i organització municipal. El compromís forma part d'un acord de Junta de Portaveus de tots els grups excepte la CUP, que s'ha abstingut. El text també recull que el govern municipal haurà de presentar el programa d'execució de qualsevol proposta aprovada al ple o mitjançant un acord de Junta de Portaveus. Serà la comissió informativa de l'àrea corresponent en un període inferior a 3 mesos. Posteriorment, se sotmetrà a validació i vot. El document concreta que qualsevol impediment haurà de ser justificat amb un informe jurídic i econòmic, acompanyat d'una proposta d'execució alternativa que també se sotmetrà a validació i vot. El text també precisa que s'estudiarà que totes les comissions informatives i la Junta de Portaveus siguin enregistrades i posades a disposició de la ciutadania a través del web municipal i del portal de transparència. S'haurà de fer en les 48 hores posteriors a la seva celebració. D'altra banda, l'Ajuntament de Terrassa s'ha adherit formalment a la Marxa Som, una caminada popular que aquest estiu està recorrent Catalunya per reflexionar sobre un nou model de democràcia participativa. Segons els organitzadors, es tracta d'un recorregut físic pel país cap a la llibertat i plenitud de manera simbòlica. Són 4 columnes que confluiran a Montserrat el 31 de juliol, seguint l'itinerari de la ruta de senderisme cultural al camí. L'objectiu és plantejar diàlegs sobre com vestir conjuntament un país millor fonamentat en una democràcia participativa. El consistori se suma a aquesta iniciativa cívica i no partidista mitjançant un acord de Junta de Portaveus que ha rebut el vot favorable de Terrassa en Comú, Esquerra Més, Convergència i la CUP. El PSC s'ha abstingut i el Partit Popular i Ciutadans hi han votat en contra. Mitjançant el text, l'Ajuntament es compromet a facilitar les infraestructures i serveis necessaris, així com participar i col·laborar en l'organització, a més de fer una aportació econòmica en concepte d'adhesió.
Amb el mes d'agost arriben canvis en el funcionament d'alguns dels serveis de la ciutat. Aquest és el cas de la Zona Blava, que passarà a ser gratuïta tot aquest mes a la majoria de barris de Terrassa. A la Zona Blava més propera al centre de la ciutat, els parquímetres estaran desconnectats entre el 8 i el 27 d'agost. Aquesta zona més cèntrica és la que està delimitada pel perímetre que formen els següents vials: carretera de Montcada, carrer de Galileu, Rambla d'Ègara i carrers de Torres Garcia, Montserrat, Sant Valentí, Masadell, Sant Antoni i Topeta. Des de ja fa 5 anys, l'Ajuntament aplica diferents criteris a les zones blaves segons les necessitats. Els responsables municipals han constatat que els períodes de vacances de la ciutadania s'han diversificat. Aquesta diversificació provoca que l'activitat comercial a la ciutat, sobretot al centre, mantingui una intensitat força elevada a principi o final de mes. En conseqüència, la demanda d'aparcament es manté en nivells molt similars a la resta de l'any. Per aquest motiu, es manté l'activitat de la zona blava més propera al centre els dies que es preveu una major necessitat d'estacionament de rotació. En canvi, els tècnics municipals afirmen que la necessitat d'aparcament de rotació redueix considerablement a les zones més perifèriques. L'Ajuntament informarà d'aquesta mesura als conductors mitjançant cartells als parquímetres, al web municipal i a través de les xarxes socials. Els horts urbans estan de moda. Qualsevol espai de casa amb un mínim de llum i aire permet cultivar una gran varietat de plantes. Això a la pràctica i a la majoria de cases es tradueix en quatre possibilitats: cuina, balcó, terrassa o jardí. Reduir al màxim, mirar que s'obtingui un màxim el lloc, o sigui, que tingui l'espai per viure, no necessites més. Si es poden fer amb testos o a dalt a terrasses. El més important i fonamental és la llum i el sol, dos elements bàsics perquè les plantes creixin. Pel que fa a les opcions de cultius, n'hi ha moltes, com els testos per terres o bancals. I un altre factor imprescindible és, sens dubte, tenir temps a dedicar-li. Tinc de temps i ganes de fer-ho, disfrutes molt, disfrutes molt. Sí que tens que et venen pedregades, hi ha anys, o enfermetats que t'agafen, les plantes, siguin tomaqueres, sigui hi hagi o que hi hagi, ara la satisfacció val la pena. L'Esteve té una gran varietat d'aliments i plantes, des de pebrot groc, albergínia blanca, carbassons rodons o menta de xocolata. El que prioritza sempre, però, és que siguin de ben a prop. Virgínia blanca és més típic de Berga. El pebrot aquest groc és típic de Girona. O sigui, no estem parlant de tan lluny. El carbassó, doncs, és aquest carbassó rodó, l'únic que té és una miqueta més dolç, agafa menys oli si el fregeixes. Menjar més sa i notar el sabor real dels aliments és un dels molts beneficis que tenen els horts urbans. Evitar tot el que puguis de química, esclar, naturalment. Lliga molt, però m'aporta la satisfacció de poder-ho donar. Poder donar això als meus companys, als amics que em venen, poder inclús has de presumir una miqueta d'aquest hort, que és el que realment et sents bé, dir, oh, que bé. Així és, val la pena veure com es transforma una llavor en una planta que al final del procés es pot fer servir per cuinar els teus plats preferits. Imatges de pluja omplen Parc Vallès des d'aquest dimecres. Una petita instal·lació triangular reuneix les 24 imatges seleccionades entre les instantànies que es van presentar a la segona edició del concurs de fotos de pluja. Un certamen que han convocat Mina Aigües de Terrassa i el Complex d'Oci aquesta primavera. La iniciativa vol fer visible de manera lúdica el paper de l'aigua com a element indispensable per la vida. La instal·lació ofereix ara la possibilitat de fer arribar aquestes imatges als milers de persones que circularan aquest estiu per la zona d'oci. La mostra es podrà veure a l'espai central de Parc Vallès fins al 31 d'agost. Les platges de Cal Francès i del Remolar de Viladecans han rebut el guardó Platges Verges, atorgat per l'entitat Ecologista en Acció, i han estat les úniques platges de la província de Barcelona que han aconseguit aquest reconeixement. Tenemos
las dunas, con su ecosistema, con la anidación de distintas especies que ya estaban en peligro de extinción. Es decir, es todo muy natural. Y ahí, evidentemente, la limpieza que también nos encargamos cada año es todo manual, con voluntariado, con personal del ayuntamiento, porque allí no podemos pasar las máquinas, porque con la biodiversidad que tenemos y el ecosistema que hay allí, podríamos poner en peligro esa situación. A més, les platges de la Murtra i la Pineda han estat premiades amb el segell de qualitat turística SICTED, promogut per la Secretaria d'Estat de Turisme i lliurat pel Consorci de Turisme del Baix Llobregat. Los puntos que se han valorado precisamente son eso, que estamos rodeados de un entorno natural que está protegido, que las playas están limpias, que no porque sí, sino porque nosotros nos ocupamos de levantar medio metro la arena cada año, de como un labrado dijéramos, pero de medio metro, la dejamos así para que la brisa natural y el viento y el sol pues la curen de hongos y posibles enfermedades y tal. Eso por un lado, y por otro lado tenemos también una forma de criba, que todos los colillitas y todas las cositas que son más, dijéramos que tienen más volumen, pues también las cribamos y las pasamos. El distintiu SICTED reconeix uns nivells d'excel·lència homogenis amb més de 200 destinacions a tot Espanya, amb l'objectiu que l'experiència de l'usuari sigui la millor. El Terrassa ha perdut el primer partit de la pretemporada contra el Cornellà, demostrant que al conjunt de Toni Rodríguez encara li falta rodatge i conjuntar les noves peces. El partit en termes futbolístics ha estat força igualat, tot i el 2-0 que reflectia el marcador final i que el Cornellà, més rodat, és de superior categoria. Rodríguez ha sortit amb un 11 que bé podria semblar-se un prototip d'11 titular, amb Grasa, Gòriz i Vega, que ha substituït el lesionat Guti a la punta d'atac. El Terrassa no s'ha mostrat sòlid en defensa i això ha propiciat oportunitats cornellanenques. Poc abans de la mitja part, Abraham ha estrenat el marcador amb un bon contraatac. La millor ocasió del Terrassa ha estat un cop de cap de Gorriz que ha anat al pal, però el domini del Cornellà ha estat més clar a la segona part. Al final, un penal transformat per Enric ha certificat el 2-0. I bueno, la veritat és que estic bastant satisfet. La segona part hi ha hagut molts canvis pels dos equips, i bueno, ha baixat una mica la intensitat, però la nostra feina, que era com a primer partit, d'acoplament entre jugadors, de conèixer-nos una mica, surto molt content. Per aquest partit, Rodríguez no ha pogut comptar amb Belillas, Roger, Xapernau ni Vilajosana. El davanter ullestrellenc, que ha tingut molèsties al genoll, operat la temporada passada i una exploració mèdica, ha d'avaluar l'abast de la lesió. El pròxim partit serà diumenge i serà oficial, eliminatòria de la Copa Catalunya contra el Sant Feliuenc. La selecció femenina de waterpolo ultima els preparatius abans de marxar a Rio de Janeiro per disputar els seus segons Jocs Olímpics. El CAR de Sant Cugat del Vallès ha acollit aquest dimecres una trobada amb la premsa especialitzada de Catalunya. Foto oficial, entrevistes i un entrenament matinal que s'ha pogut enregistrar han estat les activitats d'aquest Media Day. L'equip acaba de penjar-se la plata a la superfinal de la Lliga Mundial i de disputar diversos tornejos de nivell internacional com la Venu Cup. Tant les jugadores com el seleccionador Miki Oca s'han mostrat tranquils davant el repte de participar als Jocs Olímpics després de la històrica medalla de plata obtinguda a Londres 2012. Encara els queden dues setmanes d'entrenaments per arribar a aquesta cita, la més important dels darrers 4 anys, amb les màximes garanties. La boia del Club Natació Terrassa, Paula Leiton, de només 16 anys, és una de les components del combinat que dirigeix Miki Oca, ajudat pel terrassenc Jordi Valls en les tasques de segon entrenador i preparador físic. La xef Tomassa explica en 3 contes on les verdures són les protagonistes. És l'espectacle Bon Profit que aquest dimecres a la tarda s'ha pogut veure a la plaça de Can Roca dins del festival Som Estiu. La companyia Tanaka Teatre ha explicat als nens i nenes d'una manera divertida que fer exercici i seguir una dieta equilibrada és bàsic per estar sa. Els més petits han vist en directe com unes llavors s'han convertit en unes hortalisses fresques. Tot plegat de la mà de la Tomassa que ha mostrat els secrets de la seva cuina.
Els nens i nenes també han pogut formar part d'un jurat d'un concurs de bellesa de verdures i han viscut una història d'amor en forma de tragicomèdia shakespeariana on triomfa la convivència dins l'oig. El proper espectacle del Som Estiu serà demà divendres a la plaça del Roc Blanc. El màgic Sergio portarà el seu Simplement Màgia dalt de l'escenari. El Festival de Cap Roig de Calella de Palafrugell inicia el que des de fa uns anys han anomenat el Cap Roig Mini. Un espectacle sobre els 25 anys del Club Super 3 servirà per encetar aquesta fase del certamen dedicada al públic familiar. Un doble concert que s'ha programat per aquest divendres i dissabte en el que els supers, acompanyats de totes les icones que han format part del Club Infantil i pel grup de música dels SP3, bufaran les 25 espelmes en una superfesta que s'ha preparat en exclusiva pel Festival Baix Empordanès. El mític Tomàtic serà l'encarregat d'explicar un quart de segle de superhistòries i els SP3 portaran les cançons més supers perquè tothom, petits i grans, cantin i ballin sense parar. Si bé pel concert del divendres encara queden entrades, pel dissabte pràcticament es pot parlar de sold out. Amb el Super 3 s'estrena el Cap Roig Mini d'enguany i es fa un punt d'inflexió al festival en el que encara li queda molta corda. Bueno, comencem amb el Mini Cap Roig, que vam iniciar ara fa 3 anys, va ser un superèxit. I parlant de superèxit, ens visitaran els supers, ens visitaran amb un espectacle únic, un espectacle que defineix el 25è aniversari de tot el que significa el Super 3, amb la qual estem molt satisfets de poder-lo portar. Després passem amb la nostra nit indi, que ens agrada dir, independent, amb el King of Comedians, i després ja ho continuarem amb un seguit de bueno, Manuel Carrasco, Maluix, The Corrs, etc, etc, fins al dia 17 amb un gran final de festa amb Status Quo. De cara als concerts d'agost, el ritme de venda d'entrades és molt bo i per alguns espectacles a hores d'ara es disposa de poques localitats. L'herba bracera o l'escurçonera són només algunes de les múltiples plantes que creixen pels entorns de Terrassa. Antoni Comelles ha fotografiat moltes d'aquestes espècies que ara es poden veure en una exposició al Centre Excursionista de Terrassa, al carrer Sant Llorenç. La mostra, que es pot visitar fins demà divendres, recull fotografies de plantes que l'autor ha trobat al Pla del Bonaire, des d'on es veu Montserrat i la Mola. Les espècies creixen en camps, camins i masos, tot i que ningú no les ha plantat, adobat ni regat. Es tracta de plantes que es poden contemplar a la primavera, però també n'hi ha algunes que creixen ja a l'hivern o fins i tot en ple estiu. A les 10 i 10 minuts, el sistema de venda d'entrades del concurs de castells ha penjat per primera vegada aquest dimecres al matí el cartell d'entrades esgotades, un estat que ha anat canviant puntualment durant la següent hora a causa d'alguns processos de venda no finalitzats i que han permès comprar entrades en comptades ocasions fins a les 11, quan les operacions s'han tancat definitivament. D'aquesta manera, per primera vegada en les darreres 4 edicions, el programa informàtic de venda d'entrades no ha fallat i el procés s'ha pogut desenvolupar correctament. Un fet que s'ha valorat de manera molt positiva per part de l'organització del certamen, que sembla que ha trobat una empresa, la catalana 4Tickets, que ha donat solució a un procés molt complex. El tema tècnic de la venda d'entrades no és el que hauria de ser notícia i en tot cas espero que a partir d'enguany ja ho deixi de ser perquè funcioni perfectament el sistema que enguany ho ha fet l'empresa 4Tickets, que és l'empresa concessionària del servei i que estem com a ajuntament contents de que s'hagi pogut resoldre de forma correcta i que enguany hagi sigut tècnicament molt bé. Hi ha gent que s'ha enfadat, però perquè no té entrades, no perquè no hagi funcionat. En total han estat 5.200 les entrades posades a la venda per a la jornada de diumenge sobre les 6.200 d'aforament disponible. Les 1.000 restants aniran a parar a les colles participants, unes 750, i les darreres 250 per a patrocinadors del concurs i càrrecs institucionals. Des de l'organització creuen que la relació entre la demanda i l'aforament està perfectament dimensionada en un esdeveniment d'aquestes característiques. Quanta gent es queda sense demanda en un partit Real Madrid-Barça? I tens no sé quants milers de, no sé quantes gent hi cap al Camp Nou, no? És difícil de preveure. Segur que podrien doblar aquell dia la demanda amb un punt tan fort de... Això és el que ens passa el diumenge.
En canvi, dissabte, doncs hi ha molt més marge i la gent que vol disfrutar de bons castells també pot gaudir dissabte. I en tot cas, diumenge el que sí que hem garantit és que es pugui gaudir des de televisió i en directe, que crec que això també és un pas molt important que hem aconseguit en els darrers anys. Per al que encara queden entrades és per a la jornada de dissabte del concurs, per a la que només s'han venut en aquest primer matí unes 400 de les 4.500 entrades disponibles.